aquest acte emmarcat dins la campanya d'Esquerra Republicana Votar és democràcia, que pretén fer arribar arreu de Catalunya la necessitat d'exercir el dret a vot per decidir el nostre futur. Un acte que a Mataró aprofitarem també per presentar el cap de llista per les properes eleccions municipals de l'any vinent. Farem un doblet, dues intervencions ben positives, perquè sí i sí. Preparat, amb experiència en la vida municipal, honest i compromès amb el bé comú, bon coneixedor de la nostra ciutat i amb idees per fer-la millor, proper a les persones, sap escoltar-les, atent a les seves necessitats, pacient, perseverant i amb la il·lusió renovada, el candidat a les properes eleccions municipals per Esquerra Republicana Catalunya a Mataró, Francesc Teixidor. Hem de ser l'Ajuntament per aquestes coses i per moltíssimes altres, perquè entre totes elles volem ajudar a construir des de l'Ajuntament de Mataró un nou país. Volem explicar a tothom quin és el nostre model de societat amb fets, construint a partir de petites coses, construint a partir d'actuacions a petita escala, un país que valgui la pena. Ser català ha de valdre la pena, perquè ser mataroní també ha de valdre la pena. Per això no val una independència per repetir els mateixos esquemes que ja coneixem de poder. Si volem un nou país, l'hem de pensar nosaltres, ens l'haurem de fer nosaltres mateixos, col·lectivament. Perquè fins avui, ja ho sabeu, les èlits, molt poca gent ha decidit moltíssimes coses. Hem de trencar amb aquestes èlits, ja no manen, ja no podran fer els pactes que acostumaven a fer en el pont aeri. Això ja s'ha acabat. La independència de Catalunya per nosaltres mai ha sigut un punt d'arribada, sinó un punt de partida, una oportunitat d'or, si som capaços de fer les coses bé, entre tots. I deixeu-me destacar una cosa, tot aquest procés està traient, si no, com s'explica aquest teatre ple, no ho havíem vist mai ple. Tot aquest procés està traient el millor de tots i cadascun de nosaltres. I vosaltres, nosaltres, ens hem d'ajudar per mantenir viva la il·lusió en el nostre país, el fervor, l'audàcia, i ens hem d'oblidar definitivament del pessimisme que tantes vegades ens ha amorrat en el passat. Si realment volem emprendre aquesta lluita, i ho volem perquè ja hi estem, hem d'estar convençuts, i ho estem, que aquesta vegada guanyarem. Si em permeteu, agafaré ara unes paraules d'en Joan Manuel Tresserras, que a vegades comenta que si realment tenim voluntat transformadora, si realment volem canviar la societat, si realment volem lluitar contra la desigualtat, si realment volem lluitar per una major justícia social, la història diu obre poquíssimes finestres perquè això es pugui produir. Aquest any 2014 en tindrem una. I ara pregunto, quina és aquella esquerra que diu que és esquerra, que vol ser esquerra? Ella mateixa s'automargina, s'exclou d'aquest procés, es situa al marge, no reconeix la revolució democràtica que està en marxa, no reconeix el canvi que comentàvem fa un moment d'hegemonia social, no reconeix l'oportunitat de transformació social del nostre país. Què és això? Això, senyors, això no és esquerra. No ho és. No són els principis de l'esquerra. Per això em vull dirigir avui a totes aquelles persones que voten, o que volen votar, o que han votat partits d'esquerres, i que en aquests moments no tenen referents. I els dic, confieu en nosaltres. Confieu en l'esquerra nacional. Confieu en l'esquerra dels valors republicans. Confieu en l'esquerra d'en Macià, d'en Companys, de l'Heribert i de tants altres patriotes.
confieu en nosaltres, estem disposats a ser l'eix fonamental de la transformació, del canvi, de la construcció del nou país. Estem convençuts que som capaços de fer-ho i amb la vostra ajuda ho farem, tenim la voluntat de fer-ho. Volem ser l'Esquerra Nacional que treballa per tothom, pels que ens han votat, pels que no ens han votat, pels que són independentistes, pels que no ho són, pels que parlen en català, pels que no parlen en català, en castellà, en el que sigui, perquè ens agrada estar al mig de la gent, ens agrada la gent, nosaltres som la gent. Volem tornar a ser l'esquerra hegemònica i no tingueu dubte, ho serem. Serem l'esquerra nacional del nou país. I permeteu-me que acabi, diguem-vos una cosa, soc futbolero d'en Guardiola, cordeu-vos els cinturons. Cordeu-vos els cinturons perquè aquesta vegada sí que guanyarem. Al llarg dels segles XIX i XX, els pobles han lluitat per acabar amb monarquies absolutistes, amb el caciquisme i els règims totalitaris. La gent del carrer, els homes i les dones hem aconseguit poder votar. La societat es fonamenta amb la participació de tots nosaltres. Per això és un dret i un deure votar. Davant qualsevol govern que ho impedeix, el nostre deure és votar. Votem per escollir els nostres representants, per opinar, per decidir. Votem pel futur dels nostres pobles i ciutats. Arreu del món, votar s'ha convertit en normalitat, en la via que resol. Votem pel futur dels nostres fills. Al llarg del segle XX han aparegut desenes de nous estats que han acabat votant i decidint per ells mateixos, malgrat el vent que girava en contra. Votar és la il·lusió del jove que decideix per primer cop. Votar és el final d'un debat, d'una reflexió. Votar és apassionant. Votar és possible. Votar és democràcia. Valent, decidit, excepcional, que no s'atura davant de res. Apassionat, invencible, indestructible en la batalla. Responsable, un gran estadista, sempre al davant de les seves tropes. Alt, sapat i de cabell ros. Un home de guerra, de gana, de vida, i alhora un home tendre i carinyós que pensava en els seus fills. Així és com un jove i reconegut historiador descrivia fa uns anys al programa El Favorit de TV3 el rei Jaume I el Conqueridor, creador dels Països Catalans. I així és com nosaltres hem volgut avui descriure la persona que tots esteu esperant. Perquè la metàfora que feia el cronista Ramon Muntaner al segle XIV pren ara més força que mai. Els catalans, un a un, són com joncs que els podries arrencar, però tots junts són una mata invencible. Amb nosaltres, el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras. Gairebé des del primer moment he sabut que era Jaume I. De fet, hi ha una cançó, algú de vosaltres la recordarà, d'un disc sobre història de Catalunya, que si no m'equivoco cantava la Guillermina Mota, molts de vosaltres ho deveu saber o no? Sí, que canta, té una cançó dedicada a Jaume I, a diversos episodis de la història, i diu més o menys això, era el sapat, el cabell ros, etc. I parla de Jaume I. Escolteu una cosa, jo avui vinc aquí a fer un acte que també és la presentació d'un candidat a les eleccions municipals, etc. Jo vull fer una reflexió prèvia de per què estem aquí, molts de nosaltres, i en tot cas, per què estic aquí jo. I en la mesura que ho explico de mi, jo crec que en gran mesura ho explico de molta altra gent que està avui aquí a la sala, que no hi és, però que d'alguna manera ens acompanya.
Jo soc independentista de tota la vida, no casa meva, per la raó que fos, independentista de tota la vida. Però no soc polític de tota la vida, de fet soc polític des de fa poc temps i durant gran part de la meva vida m'he dedicat a altres coses, a la universitat, als mitjans de comunicació, etc. Jo no vaig entrar en política per fer la independència de Catalunya, perquè donava per fet que hi havia molta altra gent que ho estava fent i que ho farien molt bé i que ens en sortiríem i que més tard o més d'hora ho aconseguiríem, sinó que jo vaig entrar en política per fer una altra cosa, molt més propera, molt més concreta, molt més propera en el sentit literal de l'expressió, en el meu poble. I de fet durant molts anys he fet de regidor a l'oposició en una ciutat metropolitana, Sant Vicenç dels Horts, i no tenia responsabilitats de partit ni de suport parlamentari a un govern ni res de tot això. Per tant, la meva vocació a entrar en política, malgrat que soc independentista tota la vida, neix d'un compromís molt més proper, molt més quotidià amb el meu poble, amb els veïns del meu poble, amb la gent que conec de fa molt de temps o amb la que encara no he conegut, que viu al mateix poble i que tenia les seves necessitats. En aquella època, l'any 2001, 2002, etc., les coses anaven més o menys bé, l'economia creixia i per tant molt sovint tenies la sensació que et dedicaves a això de la política per intentar millorar coses que més o menys ja anaven bé. N'hi havia algunes que francament anaven no gens bé i que per tant s'havien de millorar molt, moltes anaven fent i entràvem en política, jo em vaig entrar en política, per intentar millorar aquestes coses quotidianes. El temps ha passat i en molts aspectes ha passat per bé i en molts altres ha passat per mal. Hi ha coses que van molt pitjor del que anaven ara fa 10 anys o 12 anys. L'economia, la situació de molta gent del nostre país. Ara, l'experiència d'alcalde, l'experiència municipalista, és una experiència molt més dura. Molt més dura. En aquella època hi havia molts més recursos que ara per atendre necessitats menors que ara. Ara hi ha molts menys recursos, cada vegada menys, i l'estat espanyol se n'encarrega que cada vegada siguin menys i cada vegada hi ha més necessitats. Més necessitats perquè hi ha l'efecte no només de la crisi puntualment, sinó l'efecte acumulat de la crisi que és duríssim. La gent, no només la gent que es queda a l'atur, com altres vegades, sinó la gent que està a l'atur i que fa un any, o 2, o 3, o 4, o 5, que no troba feina. I això, un alcalde metropolità, un alcalde d'una ciutat de 30.000 habitants posada al vell mig del Baix Llobregat, s'ho troba cada dia. I cada dia, hem de gestionar problemes de gent que ve, deixeu-me que us expliqui coses concretes perquè s'entengui què vol dir. Gent que ve i et diu, jo necessito que els serveis socials m'ajudin, necessito accedir al banc dels aliments, i és molt complicat, com diuen que no, perquè simultàniament estic pagant una hipoteca com puc, amb l'ajuda de la família, i com que pago una hipoteca, els serveis socials em diuen que no em poden ajudar perquè jo ja estic tenint uns recursos, i és molt difícil de jutjar això. És molt difícil prendre aquestes decisions. Ajudar amb un vol dir disposar de menys recursos per ajudar amb uns altres, posar la línia separadora és complicadíssim, a vegades dramàtic. La gent, literalment, se't posa a plorar al davant i ho viu amb molta amargura. Gent que potser no pot pagar el rebut de l'aigua, o pot pagar el de l'aigua però no pot pagar el de la llum, o gent que no paga la hipoteca i per tant, mentre en canvi paga el de la llum i el de l'aigua, però en canvi té risc de perdre el seu pis. Hi ha tota mena de casos, variadíssims, que es barregen amb la quotidianitat de la vida de la família, que és tan difícil de mantenir en contextos tan complicats. Gent que entra en depressió perquè té 56 anys, o 59, o 50, o més igual, o molts menys, o més.
que ha treballat tota la vida, que ha pagat les contribucions de la Seguretat Social tota la vida, que ha cregut que treballant com treballava es blindava el futur, se l'assegurava, que les seves cotitzacions li servirien per un dia, si tenia molt mala sort, si tot anava molt malament, cosa que ell no esperava de cap manera, doncs tindria un subsidi d'atur, i resulta que el subsidi d'atur se li ha acabat, i que el conjunt de prestacions als quals podia accedir també se li han acabat, i que, en el fons, se sent útil, però el conjunt del context, de la societat, de l'economia, el fa sentir com un inútil. Però això també ho podríem explicar pels nostres joves que s'esforcen, alguns d'ells, i d'altres potser no tant, però alguns que s'esforcen molt, que fan allò que els hi han recomanat els seus pares i les seves famílies i els seus mestres, que estudien molt, que tenen una llicenciatura o dues, que han fet un màster o dos, que han anat a estudiar a fora, potser, i que no tenen expectatives racionals de trobar una sortida en el nostre país, en el moment actual, i que se senten en molts casos frustrats o que perden l'esperança de tenir un futur digne en el nostre país. Molts d'ells marxen. I això ens hi trobem cada dia. I fem el que podem, i després de fer tot el que podem, segur que fem menys del que la gent necessita i menys del que la gent mereix. I si fem menys del que la gent necessita i del que la gent mereix, no és pas perquè no ho vulguem fer, sinó perquè no ho podem fer, perquè ens falten eines. De fet, molts dels que deveu estar en aquesta sala d'independentistes de tota la vida no ho heu sigut. Potser fins i tot no ho sou ara. O en tot cas, potser ara us hi heu tornat una mica, però no ho sabeu del tot segur. I és possible que en alguns moments de la vostra vida haguéssiu estat absolutament segurs que d'independentistes no en seríeu mai. I en canvi les circumstàncies us hi van empenyent, poc o molt, una mica més, algun no es deixa convèncer, i és molt legítim, només faltaria. De fet, si en aquesta sala n'hi ha molts que no ho són, millor, perquè tenim l'oportunitat d'adreçar-nos-hi, cosa que no passa sempre o no passa tant com voldríem. Tant tots, òbviament, benvinguts, i els que no estiguin gens convençuts, també, i fins i tot una mica més. Molts deia, i heu anat arribant, precisament pel convenciment de que no tenim altres alternatives. Alguns, des del discurs de, escolta, el pla que jo havia tingut és impossible, és inviable, doncs, escolta, al final només me'n queda aquest. O d'altres que hi arriben per la conclusió de dir, escolta, necessitem ajudar la gent, no només la gent que pateix molt, que és la primera que hem d'ajudar, que és la que més ho necessita, que és la que és més urgent, sinó també d'ajudar en aquells que ens poden ajudar tots plegats. Hem d'ajudar, per exemple, a la gent que encara té capacitat de crear alguns llocs de treball, de mantenir els llocs de treball que té, que tira endavant l'empresa, que tira endavant la botiga, que torna a obrir la persiana un dia rere l'altre del seu comerç, malgrat totes les dificultats enormes amb les quals es troba. També els hem d'ajudar amb ells, perquè en el fons ens estan ajudant a tots plegats. Doncs alguns hi arribem, hi hem arribat, en aquest convenciment, per dir, escolta, necessitem les millors eines per ajudar la gent que ens envolta, els nostres fills, els nostres avis, els nostres aturats, els nostres empresaris, i les millors eines, aquí i a tot arreu del món, són les eines d'un estat. I necessitem les eines d'un estat per la nostra gent. Especialment tenint en compte que qui té les eines d'estat, qui fa la funció d'estat en aquest moment, actua sistemàticament en contra dels interessos de la nostra gent, dels nostres ciutadans, en contra dels nostres interessos en molts àmbits. I per tant, per molts de nosaltres, els independentistes de tota la vida, això de la independència, això de poder anar a votar, això de poder decidir el nostre futur, això de poder decidir el nostre futur, incloent la independència, si és que així ho vol la majoria de la nostra societat, és un dret inqüestionable des de la nostra perspectiva. Per d'altres de vosaltres, potser no ho havíeu plantejat mai com un dret, però ara us ho plantegeu com una necessitat.
ens calen les millors eines són les d'un estat, necessitem poder votar, necessitem poder decidir el nostre futur, encara que sigui per decidir que, escolta, les eines aquestes no les volem i ja ens està bé que les gestionin els mateixos que les han gestionat sempre, encara que molts del nostre país pensin que les gestionen en contra nostra. Però és legítim que hi hagi gent que vulgui votar que no, clarament. I d'altres, i a vegades ens barregem tots, en el meu cas, per exemple, jo penso que és un dret i que és una necessitat i que, a més, alguns de nosaltres, de forma més o menys conscient, a vegades de forma del tot inconscient, arribem a una altra conclusió, que és que les necessitats de la nostra gent, les necessitats dels nostres joves i dels nostres aturats i dels nostres vells i dels nostres empresaris i dels nostres botiguers i dels nostres autònoms i de la gent que pateix i de la gent que genera riquesa i la gent que ens dona esperança i la gent que tots tenim dret a tenir esperança, les necessitats d'aquesta gent constitueixen un deure per cadascun de nosaltres. Les necessitats de cadascun dels nostres són un deure per la totalitat del nostre poble, de la nostra societat. Tenim el deure de fer tot el possible per ajudar aquells que ho necessiten, aquells que ho mereixen, aquells que ens generen esperança, aquells que passen moments d'extrema dificultat. Per tant, això d'anar a votar, i en el dret a votar s'inclou el dret a decidir si volem ser independents o no, és un dret, és una necessitat urgentíssima des del nostre punt de vista, i és també un deure amb els nostres, amb la nostra gent, amb aquells que ens envolten. En aquest sentit, i avui potser és especialment rellevant explicar-ho d'aquesta manera, la majoria de nosaltres, almenys jo en particular, Esquerra Republicana segur, està al costat de tots aquells socialistes, de tota aquella gent que s'ha identificat com a socialista en el nostre país, que ha tingut un compromís ferm amb el país i amb la seva gent, que durant molts anys ha cregut que el Partit Socialista era la millor eina per intentar millorar les condicions de vida dels seus conciutadans, que s'hi han esforçat des del vot, des de la simpatia, des de la militància, com a regidors i com a alcaldes, i que avui tenen la percepció que la direcció del seu país, del seu partit, la direcció del Partit Socialista, els allunya dels compromisos, els allunya de les necessitats de la majoria de la gent. I nosaltres volem estar al costat de tots aquests socialistes com voldríem estar al costat de tota aquella gent que es preocupa dels seus conciutadans. I el Partit Socialista es va presentar a les eleccions parlant de dret a decidir, es va presentar a les eleccions dient que s'havia de demanar permís a l'estat espanyol per poder decidir, i justament quan molts de nosaltres fem un esforç per demanar aquest permís per la via aquesta del 150.2, justament quan ho fem com ells ens demanaven que ho fessin, com la direcció del seu partit, del Partit Socialista, ens demanava que ho fessin, justament aleshores és quan es despengen del procés. Però més important que això és que en la nostra societat, segons totes les enquestes, més del 80% dels nostres conciutadans diuen que volen anar a votar. I més del 87%, gairebé el 90%, diu que acceptaria el resultat del referèndum, fins i tot una part d'aquells que diuen que ells preferirien no anar a votar, però estan disposats a acceptar el resultat. I la direcció d'un determinat partit s'allunya de la voluntat d'aquest 80%, d'aquest gairebé 90% que estaria disposat a acceptar el resultat d'aquest referèndum. Nosaltres no volem cap mal a cap partit polític. Ans al contrari, voldríem el bé per tothom, també pels altres partits polítics que no són el nostre, i voldríem poder compartir amb ells un projecte de futur, un projecte de país, un projecte de societat. Voldríem poder compartir amb ells la voluntat de dotar-nos tots plegats de les millors eines, de poder decidir conjuntament, d'anar a votar, perquè en això consisteix la democràcia, en poder decidir junts. I no podem entendre que una part d'aquells que han sigut els nostres companys de viatge i que voldríem que ho fossin en el futur, ens neguin no el dret a ser independents, que ens neguin el dret a votar, que ens neguin la condició de persones que tenen el dret a poder decidir el seu futur. Doncs no ho entenem. No ho entenem.
no ho entenem i no ho compartim. I jo moltes vegades he explicat, i ara aprofito per tornar-ho a explicar, perquè a mi m'agrada molt explicar-ho d'aquesta manera, que al final aquest país l'hem construït entre tots, a vegades, fins i tot, sense gaire intenció de construir-lo amb tots. Però l'hem acabat construint entre tots. I l'hem construït entre tots perquè, en el fons, poc o molt, pensàvem en tothom quan el construïem. I aquest país, que és un país complex, indubtablement complex, el nostre, és un país que l'hem construït a vegades des de contradiccions aparents o reals. I a mi m'agrada assenyalar algunes d'aquestes contradiccions, perquè quan posem en evidència aquestes contradiccions, demostrem que hi ha molts prejudicis, que hi ha molts apriorismes que no ens ajuden en res a resoldre els problemes de la gent. I que, de fet, quan no els hem tingut en compte, encara que fos inconscientment, però quan no els hem tingut en compte és quan més hem ajudat. I per tant, l'altre dia, en un acte que fèiem a la Seu Vella de Lleida, sortien un seguit de textos, un seguit d'actors recitaven textos escrits en diversos moments de la nostra història. N'hi havia un del Paco Candel, l'autor dels Altres Catalans, que explicava en un passatge del seu llibre, explicava l'altre dia un amic meu, deia en Paco Candel, em deia que a les escoles de Cantunis, del Port, etc., han fet un concurs literari. Havien de fer una redacció. I s'hi van presentar 183 alumnes d'aquestes escoles de primària, dels quals 131 eren nens i 52 nenes. Encara que en general les nenes ho van fer millor que els nens, deia l'amic d'en Candel. Veient-los, veient aquests alumnes i veient els seus treballs, això està escrit el 1960. He arribat a la conclusió, diu l'amic d'en Candel, també ho explica, he arribat a la conclusió que en plena dictadura franquista, he arribat a la conclusió que aquest país, que emana amor per la llibertat per tot arreu, que aquest país, que s'estima la llibertat, ho escriu en plena dictadura franquista, aquell home ho diu en plena dictadura franquista, ho diu d'escoles, segur que escoles amb condicions molt precàries, en barris molt més precaris, molts dels quals simplement eren camps gairebé infinits de barraques. Diu, he arribat a la conclusió que en aquest país, que s'estima la llibertat, que emana llibertat per tot arreu, aquests nens seran els garants, seran els valedors d'allò que sempre hem anomenat la catalanitat. I així ha estat. Tenia raó. Al nostre país, on el 70% de la gent, el 70% de la gent ha nascut fora, o almenys té un pare nascut fora, hi ha més d'un 80% d'aquesta mateixa gent, del conjunt d'aquest país, que vol anar a votar. I gairebé un 90% del conjunt d'aquest país que diu que acceptaria el resultat d'un referèndum. I com que el país està fet de contradiccions, i és precisament sobre aquestes contradiccions que hem bastit el més gran del nostre país, allò que té més positiu al nostre país, n'explico alguna altra. I em poso una bateria, una al costat de l'altra. Perquè, a més, moltes d'elles tenen lligams molt estrets amb el món municipal. N'explico una altra. Els models d'immersió lingüística, les primeres apostes per la immersió lingüística, no neixen del govern de Catalunya. Entre altres coses perquè el govern de Catalunya o no existia o tot just acabava de néixer. I o no tenia cap recurs o en tenia poquíssims. Els primers models d'immersió lingüística neixen precisament en aquelles ciutats i en aquells barris on hi havia menys gent que parlava català. I neix a Santa Coloma de Gramenet, i a Sant Adrià de Besòs, i a Sant Vicenç dels Horts. I en concret a Sant Vicenç dels Horts, al barri de Sant Josep.
i qui es compromet de forma més intensa amb la preservació de la llengua, amb la igualtat d'oportunitats, amb la importància de que tots els ciutadans d'aquest país, que tots els nens d'aquest país tinguessin els mateixos coneixements lingüístics, són les famílies que no parlaven català, però que volien que els seus fills sí que el parlessin. Els mestres, molts dels quals no parlaven català, molts dels quals no havien nascut aquí i que en canvi es comprometien amb això. I com que el país està fet de contradiccions, em poso una altra sobre la taula. Molts dels que esteu aquí, o no, però seria normal que fos que sí, i si no és així no passa res, veniu, o com molt, de forma més decidida o menys, veniu, heu estat a prop, o heu tingut a prop a la família, gent que venia de l'entorn del sud. No cal que digueu que sí, però sé que és així. Segur, segur, perquè n'hi havia molts en aquest país, molts. I aquella gent defensaven el dret a l'autodeterminació quan molts dels que ara més criden ni tan sols sabia què era i si intuïen el que era s'amagaven de dir res. O no? I per tant, sovint en aquest país, qui ha defensat més el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir, hi ha hagut moments, almenys en alguns moments, ha sigut gent que ve de l'esquerra marxista, que ve del sud, gent molt dels quals van acabar en el PSC, o no, o m'equivoco. I com que el país està fet de contradiccions, quan l'11 de setembre del 76 es celebra el primer 11 de setembre després de la mort del dictador, se celebra a Sant Boi, al Baix Llobregat, i quan les autoritats tanquen el carrilet, el trenet que va a Sant Boi, perquè la gent no hi pogués anar, qui creua el pont de Llobregat, del Llobregat, des de Cornellà fins a Sant Boi, i que ve dels barris d'Hospitalet i de Cornellà, i de Sant Just, i de Sant Joan d'Espí, i d'Esplugues, i de Sants, etc., molts d'ells són gent que militen o que estan a punt de militar o que voten o que votaran al PSUC o al PSC. O m'equivoco? I com que el país està fet de contradiccions, almenys aparents, i jo crec que en el fons no són contradiccions, sinó que són la demostració de la complexitat del país, potser també és bo recordar que quan neixen les comissions obreres, a Catalunya, comissions obreres, neixen aquí. I aquí s'autonomenen elles Comissió Obrera Nacional de Catalunya. I això ho decideix un senyor que es diu, o en gran mesura ho decideix, o contribueix a decidir-ho, un senyor que es diu Cipriano García. I com que el país està fet de contradiccions, i és bo posar-la sobre la taula, perquè d'aquestes contradiccions aprenem moltes coses i aprenem que el país l'hem fet entre tots i que entre tots l'hem de tirar endavant, potser és bo recordar que aquelles comissions obreres neixen, i no només neixen, sinó que moltes de les reunions que faran durant molts anys les fan a les parròquies dels nostres barris, sota el paraigua dels mossens de les parròquies dels nostres barris, en concret a Sant Medir del barri de Sants. I quan a mitjans dels anys 70, o a finals dels anys 70, o a principis dels anys 80, a tantes ciutats del país, també a Mataró, hi ha tants carrers per asfaltar i tants carrers on no hi ha enllumenat públic i a vegades barris sencers sense clavegueram i a vegades barris sense aigua potable. Els que contribueixen a resoldre aquestes qüestions, els que fan que el país faci un gran salt endavant, quants dels nostres barris
no tenien cap escola ni per casualitat, quantes de les nostres ciutats no tenien cap institut ni per casualitat, ni cap centre d'assistència primària ni per casualitat, i quants pocs hospitals de referència hi havia. El primer del Baix Llobregat, amb 1 milió d'habitants, és Bellvitge o el Vall d'Hebron. Qui fa possible tot això, tot aquest paquet i tantes altres coses, és el conjunt del país. I això es fa des de comissions i des d'UGT, i es fa des de la gent del SUC fins a la gent dels consells parroquials. I ho fa gent que milita a Convergència, i es fa des de la Generalitat amb poques competències, i es fa des dels ajuntaments assumint moltes més competències del que els hi tocava, i es fa des de les associacions de veïns, i des de les entitats culturals, i des dels clubs esportius. I aquell va ser un salt extraordinari, no només en termes polítics, institucionals, que ho va ser indubtablement, sinó que va ser un salt extraordinari en molts aspectes econòmics, socials, en les escoles, en la sanitat. I el vam fer entre tots. I a vegades sense ganes de fer-ho amb el del costat. I sovint pensant, o almenys dient, que el del costat era incompatible per fer el salt que tots fèiem. Però el vam fer tots junts. I ara ens trobem davant d'una circumstància semblant. I és que tenim l'oportunitat de fer un gran salt endavant. És més, jo crec que això és molt important. Tenim l'oportunitat de fer un gran salt endavant. Però si no fem un gran salt endavant, no ens quedarem on estem, sinó que ens faran retrocedir molt. I per tant l'elecció no és entre el salt endavant que nosaltres proposem, carregats de bona fe, un salt endavant, i espero de tot el rigor del món, si és possible, un salt endavant que segur que genera incerteses i dubtes, totes elles i tots ells legítims. L'elecció no és entre el salt endavant que genera incerteses i dubtes legítims i la situació en la qual estem ara. L'elecció és entre el salt endavant, amb totes les incerteses que vulgueu, i retrocedir 20 o 30 anys. I això, que ho constatem cada dia, al llarg d'aquests propers mesos, ho constatarem molt més. I escolteu, no cal que cadascú de vosaltres estigui d'acord amb tot el que diré. No cal, en absolut. Fins i tot, insisteixo, és perfectament legítim que no estigueu d'acord amb res del que dic. Però és probable que la majoria de vosaltres se senti més o menys identificat amb això que diré ara. Fins i tot pot ser que hi hagi algú que se senti identificat amb tot el que diré. L'amenaça és que ens faran fer moltes passes enrere. En forma de què? En forma de llei de l'avortament, en forma de llei de seguretat pública, en forma de reforma de les pensions, en forma de segona o tercera o quarta ja reforma del mercat laboral, en forma de reversió de la llei de règim local. I vosaltres, d'aquí un any i 4 mesos, escollireu alcalde i regidors i no sé quantes coses més. Però és que la reforma del règim local que vol impulsar el PP, que té majoria absoluta i que per tant l'aprovarà en el Congrés i en el Senat, que l'aprovarà, amenaça a tots els nostres ajuntaments, de privar-los, de prohibir-los de fer tot allò que no és obligatori per llei. Què vol dir? Prohibir als ajuntaments, prohibir al meu ajuntament, i a la majoria d'ajuntaments d'aquest país, o a tots els ajuntaments d'aquest país, potser, per exemple, que tinguin escoles bressol, escoles de música, que paguin beques menjador, que tirin endavant serveis socials, quan en la majoria dels casos la majoria de la gent d'aquest país i de la gent més desesperada d'aquest país, on s'agafa
amb tota la desesperació del món, on s'agafa són els serveis socials del seu municipi. I, per tant, prohibir als ajuntaments que ajudin a pagar un rebut de la llum o de l'aigua, o que financiïn el banc d'aliments, o prohibir als ajuntaments que facin activitats culturals o esportives. Per tant, l'elecció no és entre el salt endavant que nosaltres proposem legítimament, amb tots els dubtes que volíeu, tots ells legítims, i la situació actual. És o el salt endavant o fer moltes i moltes passes enrere. No es tracta només de guanyar coses noves, oportunitats noves, esperances noves. No es tracta només d'obrir noves portes al futur dels nostres fills i dels nostres nets, sinó que també es tracta de preservar moltes de les conquestes que hem fet durant dècades amb l'esforç de molta gent, des dels sindicats i des dels partits polítics, també des del PSC, i des de les associacions de veïns, i des de les entitats culturals, i des dels clubs esportius, i des dels consells parroquials, i des de les institucions. Moltes d'aquestes coses que hem conquerit des de tots aquests àmbits estan en risc si no fem aquest salt endavant. I és bo que en siguem conscients. I és bo que siguem conscients del molt que ens juguem. I és igual, jo ho dic sempre, hi haurà gent que s'ho creurà més, que s'ho creu menys, etc. Però a mi m'agrada explicar-ho. I quan m'agrada explicar-ho, ho explico. I és igual si això ho protagonitza molt o poc o gens Esquerra Republicana. L'important és que tenim dret a fer-ho, necessitem fer-ho urgentment i tenim el deure de fer-ho si ens estimem a la gent que ens envolta. Per això, com que és poc rellevant si ho fa Esquerra Republicana o no, per això, malgrat que les enquestes diguin que nosaltres guanyaríem les eleccions i no sé quantes coses més, nosaltres no tenim cap tentació de forçar cap eleccions anticipades perquè el nostre objectiu no és guanyar eleccions, tampoc no és no guanyar-les. S'entén bé, Si la gent un dia s'entesta en votar-nos, tant sí com no, evidentment no els hi prohibirem. Però el nostre objectiu no és guanyar les eleccions ara o demà o d'aquí un mes. El nostre objectiu és ser tan útils com sigui possible al país, a la gent, als ciutadans, i per tant acompanyarem tant com sigui possible a tots aquells que vulguin avançar i que vulguin preservar i ampliar els drets de la nostra gent. I si no cal, m'he empenedit de dir si cal. Si cal, i també si no cal, perquè en el fons no és perquè calgui, que cal, sinó també perquè ens ve molt de gust, això ho intentarem fer del bracet, i ho intentarem fer acompanyant, i ho intentarem fer estirant, i tots els verbs que calguin, al darrere, al costat d'aquests que acabo de dir, m'és igual de Convergència i Unió, d'Iniciativa, de la CUP o del Partit Socialista. Perquè l'important és que ho fem. I tots aquells que sou una mica més grans que jo aquest any faré 45 anys, tots aquells que sou una mica més grans que jo, i que, per tant, si no protagonistes, com a mínim veu ser testimonis de moltes de les coses que he dit fa un moment i dels canvis que es van produir. Tots aquells que sou més grans que jo, que si no protagonistes almenys veu ser testimonis d'aquells canvis, heu de saber que la vostra experiència té molt de valor.
que allò que veu fer, que allò tan important que veu fer, també amb l'ajuda de molta gent que malauradament ja no està entre nosaltres, però que tot allò que veu fer, que veu contribuir a fer, tot allò està en risc, i que la vostra experiència a l'hora de fer allò és una experiència que necessitem, que ens convé, que us demanem, que us preguem, que la poseu al servei de la gent. I que tots aquells, vingueu d'on vingueu, parleu la llengua que parleu, hagueu nascut on hagueu nascut, tingueu la trajectòria política que tingueu, i si no teniu cap trajectòria política també. Vingueu del PSC, del PSUV, de la UGT, de Convergència i Unió, d'on sigui. La vostra experiència és molt important. I és ara que el país la necessita. I és ara que la gent d'aquest país la necessita. I si voleu, per veure-la més de prop, la necessitat d'aquesta experiència, imagineu-la amb alguns dels més joves de la vostra família. I segur que percebreu la necessitat de posar en joc, d'aprofitar aquesta experiència que teniu. La vostra família ho necessita, el conjunt del país ho necessita. I aquells que tingueu la sort de ser més joves que jo i que, per tant, no veu tenir l'oportunitat de ser protagonistes ni tan sols veu ser testimonis de moltes d'aquestes mancances que ara explicava i dels canvis que es van fer per resoldre-les, de fet, que sou tan joves i això us sona tan llunyà que fins i tot resulta difícil de creure, a mi em passa al meu poble, els més joves que jo, els resulta difícil de creure que la majoria dels carrers del poble estaven per asfaltar. I que hi havia barris sencers sense enllumenat públic, fins a mitjans o fins a finals dels 80, que no hi havia ni un institut, i ara en tenim 3, que hi havia barris sencers sense clavegueram, que hi havia barris sencers sense aigua potable i la gent anava a buscar l'aigua amb una font. Aquells que sou tan joves, aquells que teniu la sort de ser tan joves, que tot això us resulta increïble, també teniu l'oportunitat, també teniu la sort de poder posar, de poder contribuir amb tota la força, amb tot l'entusiasme de la vostra joventut. I si us costa d'imaginar com això pot ser útil al conjunt del país, imagineu-vos-ho dintre de casa vostra. Imagineu-vos-ho en aquella gent de casa vostra, més igual que siguin els vostres pares, els vostres avis, que durant tant de temps han fet tants sacrificis i han treballat tant i han fet tot el que ha estat al seu abast i que ara s'ho passen molt malament. I que tenen moltes incerteses sobre el futur. I que han fet un esforç extraordinari per construir un present i un futur de dignitat, i aquest futur ara està en perill. I això no són paraules buides. És una realitat com un temple, una realitat gegantina, que cada dia podem veure davant dels nostres ulls dins de la nostra família i en el nostre entorn i entre els nostres companys i entre els nostres amics. No és un luxe, no és un discurs polític més entre tants altres que s'han fet en molts altres moments. És una necessitat evident, urgentíssima, i ens hi juguem molt. I ens hi juguem tant que gairebé ens ho juguem tot. I per primera vegada en molt de temps, potser per primera vegada en 3 segles, tenim l'oportunitat de guanyar. I tenim l'oportunitat de guanyar perquè aquesta vegada, per primera vegada en 3 segles, la partida es decidirà votant. Si la partida es decidís en funció de qui té més diners, ja l'hauríem perdut. Si es decidís en funció de qui té més mitjans de comunicació, ja l'hauríem perdut. Si es decidís de la forma clàssica i habitual en què s'han decidit la majoria de les partides en el nostre país, ja l'hauríem perdut perquè l'haurien guanyat els de sempre.
I els de sempre existeixen. Els de sempre existeixen. Perquè la gent a vegades pensa que no existeixen. Sí, existeixen. I la seva existència és el que fa que produint una de les electricitats més barates d'Europa paguem una de les factures elèctriques més cares d'Europa. I aquesta gent existeix. I aquesta gent que existeix és el que explica per què, malgrat tants esforços que hem fet, molts dels nostres han perdut les seves inversions. I els responsables d'aquestes pèrdues són els mateixos que han sigut rescatats amb els diners de tots nosaltres i que continuen guanyant diners sense haver de donar explicacions davant de ningú. Existeixen. I són aquells que actuen en mercats regulats, on els preus són fixats per l'Estat i que ens han explicat durant molts anys que estaven fent un procés de liberalització, quan en realitat han fet un procés de privatització i han privatitzat molts béns públics al servei de les seves butxaques i els continuem pagant des dels nostres. I d'aquesta gent en som víctimes el conjunt de la nostra societat. També en són víctimes aquells empresaris que es juguen el seu patrimoni i el patrimoni de la seva família per salvar l'empresa i per salvar els llocs de treball i que es troben que potser davant de la factura elèctrica han de tancar la fàbrica uns dies o unes hores. I això passa. I passa a la meva comarca. I passa al poble del costat meu. I hi ha fàbriques que tanquen uns quants dies perquè no poden pagar la factura elèctrica. O no la poden pagar en unes determinades hores. I només poden treballar unes determinades hores al dia. I això vol dir que hi ha molts treballadors que no poden treballar i que l'empresa deixa de guanyar molts diners i que aquests diners haurien de servir per reinvertir-los en l'empresa. Això passa. Encara que sovint des dels mitjans de comunicació no se'n parli i probablement després de dir-ho avui aquí tampoc no se'n parlarà. Però passa. I les víctimes d'això també són els nostres botiguers i els nostres autònoms. Al final, les víctimes de que no siguem competitius en l'àmbit energètic, malgrat poder-ho ser, són les nostres empreses i els seus treballadors. I tot allò que no guanyem en competitivitat en l'àmbit energètic o en l'àmbit del transport o en l'àmbit financer, dels interessos bancaris, tot el que no guanyem en aquests àmbits ho perdem en forma de llocs de treball. I ho perdem en forma d'empreses que tanquen i d'autònoms que pleguen i de botigues que tanquen. I per tant, la majoria del país, la majoria de la gent d'aquest país, encara que a vegades no ho sàpiga i encara que a vegades es pensi que no és així, comparteixen molts dels problemes i poden compartir moltes de les solucions. I la nostra obligació, també la meva, però la de tots nosaltres, si m'ho permeteu, a no ser que algú de vosaltres digui no, jo no vull saber res de tot això, la nostra obligació és la de construir un discurs, és la de construir una estratègia, és la de construir unes solucions que siguin vàlides per la immensa majoria dels nostres. I si hi ha una cosa en què la immensa majoria dels nostres estan d'acord, si hi ha alguna cosa, si hi ha algun tema on la majoria és molt clara i molt evident, és que tenim tot el dret del món, que tenim tota la dignitat del món, cadascun de nosaltres, de poder votar sobre el que ens doni la gana. I vagi com vagi, Per cert, m'han dit
que parlés poc o molt o més o menys, ja no sé que ni parlat, és igual. Però ja els he dit, jo m'iré explicant coses i mentre tingui coses per explicar les explicaré. Per tant, us n'explico una altra. Conteu una cosa. Una altra que és molt important. Hi ha moltes coses que el nostre país fa bé. Que després em diuen, és que només has dit el que fèiem malament. No, també, després els altres em diuen, no calia dir-ho perquè és igual. D'acord? Ara em ve de gust dir-ho. Hi ha moltes coses que fem bé. Exportem bé. Cada any batem el rècord de les nostres exportacions. Mai havíem exportat tant com ara. Durant tots els anys de la crisi, cada any hem exportat més que mai. I l'any següent, encara més. I tenim una de les economies més obertes del món. I les nostres exportacions són per valor de 56.000 milions d'euros. Un 27% del nostre PIB és exportacions. Algunes de les nostres empreses, que no estan en sectors regulats, exporten 1.600 i 1.700 milions d'euros. Tant de bo no només tinguéssim aquella empresa, que com podeu entendre hem de preservar, tant de bo en tinguéssim 30 més com aquella. O no? O a qui li sobra tenir 30 empreses més com aquella que exporten 1.600 milions i que totes 30 juntes ens permetrien doblar les exportacions que teniu? Sabeu quants llocs de treball representa això? A qui li pot fer nos això? I perquè això sigui possible, nosaltres podem ajudar, sí que podem ajudar. Podem ajudar en forma de corredor mediterrani, podem ajudar en forma d'altres infraestructures que són molt importants, podem ajudar en forma d'abaratiment de la factura elèctrica perquè el cost de la producció de l'energia és molt més barat que el que paguem, podem ajudar amb el cost financer, per exemple, amb un banc públic que tindria accés directe als fons del Banc Central Europeu, que ara no hi podem accedir de cap manera, i que aquells que hi accedeixen només hi accedeixen per comprar títols de deute de l'Estat, que és el mateix Estat que no ens paga el que ens deu, i com que no ens paga el que ens deu, ens obliga a nosaltres a demanar crèdit allò que ja ens deu a nosaltres, de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos d'allò que ja ens deu. Per tant, hi ha coses que fem bé i que podem ajudar a fer millor. I que és molt evident que podem ajudar a fer millor. En l'àmbit fiscal, en l'àmbit financer, en l'àmbit dels transports, en l'àmbit energètic. O, per exemple, altres coses que fem bé. La inversió estrangera continua anant molt bé. I l'any passat vam ser la segona economia d'Europa, després de tota la regió de Londres, que va rebre més inversió estrangera. D'acord, una part d'aquesta inversió estrangera va per comprar immobles que no sé què. D'acord, però la segona d'Europa. La segona d'Europa. Va bé el turisme. Clar que té les seves contrapartides, segur, però va bé. El que no va bé és el mercat interior, el que no va bé és l'atur, el que no va bé són els nostres treballadors que no només durant la crisi, sinó en els 10 anys previs a la crisi, cada any van veure com els hi retallaven els seus salaris reals. Cada any els salaris reals van baixar durant els 10 anys anteriors a la crisi. Quan les coses anaven bé, els salaris de la gent, els salaris reals de la gent comparats amb els preus, van baixar cada any. Això és el que no va bé. El mercat intern, el consum intern, això és el que pateix. Mentre que, en canvi, avui sabíem, o ahir sabíem, que els salaris dels grans directius, aquests sí que han pujat. Per tant, hi ha moltes coses que podem fer, però per poder-les fer necessitem les eines. I aquestes eines ens en podem dotar nosaltres mateixos i ens les hem de dotar, ens hem de dotar d'aquestes eines votant. I escolteu, al final, per sort, i per això podem guanyar, el vot de cadascun de nosaltres val tant com el vot del que té més diners. I com que nosaltres som molts, i el que té més diners només és un, podem guanyar. I com que podem guanyar,
abans, però és igual, com que podem guanyar, com que necessitem guanyar, com que el nostre deure és guanyar perquè la nostra gent necessita que guanyem, doncs només hi ha una cosa a fer, que depèn de nosaltres, que és guanyar. Moltes gràcies. We are gonna win.